Hola. Hola. ¿Qué tal, Maribel? Bien. ¿Qué me cuentas? Bien. ¿Sí? Sí. ¿Sabes qué vais a hacer? ¿Calendario? El calendario, ¿eh? ¿Estás contenta? Sí. Es una experiencia que no lo he vivido nunca y es la verdad que es muy bonita la experiencia y a mí me ha gustado. Todo lo que sea colaboración, pues me parece estupendo, y más el calendario. Mira, ja la segona vegada que ho fas. Ja la segona vegada. Clar, la primera va ser amb l'Àlex Corretja. Sí, sí. Ostres, I avui la segona. és veritat, que guai. Oi que sí, te'n recordes? ¿Qué te llamas? Juan. Miguel. Bienvenido. Llorenç, què dius? Què tal has de participar al calendari? Ah, no ho sé. T'ho passes bé o què? Mira tu. Aquest any el calendari serà un recull d'imatges de les últimes edicions i li donem una mica d'aire retro. Farem que cada mes tingui un color diferent, així quan vagi passant els mesos tindrà un color que lligui amb l'època de l'any i hi haurà moltes fotografies dels altres anys, de les últimes edicions i algunes que hem fet especials per aquest calendari. Els calendaris de Mas Albornà doncs, ja els havíem vist d'altres anys, que sempre són molt originals i que estan molt ben fets i són molt divertits. Un granet de sorra que ens podem aportar per Mas Albornà, que és una entitat i una associació doncs, que creiem que fa coses molt xules per aquí al Penedès i que és una manera doncs, de participar-hi i fer el disseny del calendari i per això nosaltres doncs, de seguida vam dir que sí. I sento implicada a Mas Albornà, per això m'he volgut oferir a sortir al calendari. El que ha representat per mi estar en aquest calendari és que porto des del març veient el calendari de l'any passat, que trobo que és molt xulo. Molt xulo. I que està molt bé que es facin aquestes coses i que és molt xulo tenir a la taula gent que siguin de la teva feina i que treballes amb ells i que els vegis cada dia. Clar. Divertido y entretenido. Bé, sempre que serveixi per promocionar doncs, la fundació doncs ja està bé, està bé. Bueno, és una oportunitat que m'agrada perquè conec l'empresa, he tingut la sort que he treballat des de diversos anys i em sento molt bé, la veritat.